Com que crec que no puc donar-li el temps que li he de fotre amb aquesta feina, crec que plegaré. No, home, no. Hòstia. No, Boni. Què són encines? Treu la pistola, Bon dia, sóc el negociador. Perfecte. Doncs quan sentin els mig. Collons, per ser un 4x4 va ràpid, no? Esa no estem Batman. Sí. Està per la porta. Alto el cotxe, alto. Ja que et veu una per tu. Dispara't. Obre foc, no, obre foc. Això és el meu. Sí, estic viu. Vale, va tot a un. Senyor. Senyor, com es troba? Partir la camisa una miqueta. Quants que les tenim per comissaria? Mira, donat que el camp mai ho ha dit, l'antic cap, jo no vaig a dir-ho, però diguem que... Un percentatge elevat si venem tot allò. En quina direcció van, Pol? Ruta 68, de moment. Jo vaig a intentar atajar per dins de la muntanya Guimer. Bàsicament, el color és negre 100%. Una de les persones baixa, segueixo el cotxe. Una de les persones s'ha escapat. Està Gràcies. Una altra persona ha saltat, segueixo el conductor. D'acord, nosaltres. No Matrix o Neo Lucifer? No ho sé, els dos eren homes. Bueno, 50 metres, més o menys, del punt. molt bona actuació, molt bona coordinació. Sí, és aquest. Fucking right. Ai, la naturalesa. Au. Segueix, jo m'ocupo de mi mateix. Es suïciden? S'han suïcidat. Policia! Bueno, això només és portar. Aturi el vehicle, boig! Baixi el cotxe. Cotxe, assassí, home, que quasi ens mates! Baixa el cotxe amb les mans a l'aire, home! Company, Baixi! ja prou, Baixi! ¿Por qué no me disparen?
Uf, m'ha intentat disparar, cabrón. Tres, Pol? Sí, sí. Vale, ara sí que m'ha disparat de veritat. Vale, començo a intentar batir-lo. Puta. I això d'allà què és? Un pardal. Alto, alto, no corris. No m'interessa cap bíblia. Alto, policia! Vinga, no corri tant, home. Això li faré pagar, si fa córrer tant. Que jo tinc Deixi de 70... córrer, ai! Deixi de córrer, collons! Sí, vale. Apa. Ai. Alto, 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 alto! Dispararan, en sèrio? Sí, dispararan. De puta. Aturi el vehicle! Aturi el vehicle! Si me'n recorda, li diré. Parin el vehicle! Parin el vehicle! Sí, estaven els tres dins i ara uno s'ha ficat a res. Bé, no va acabar, però no passa. Y la última, la primera. La primera. K-A-R-L-I. Perfecto. FBI, open up! Open up! Policía de los Santos, abren la puerta. Despejado, allá adentro. Despejado, ¿no? Policía, policía. Sí que està aquí. Ara entra de cervell. Copi. Estem en persecució al voltant de Fancudo, si pots pillar patrulla i venir a ajudar-nos. Oh, accident, accident, això s'acaba, senyors. Stop, stop, stop! Freeze, freeze! No et moguis, no et moguis, no et moguis! No us mogueu! No us mogueu, no us mogueu! Alto, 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 alto! Alto, alto, alto! El que s'ofegarà, home, no veu que s'ofegarà. Que es farà mal, senyor. Senyor, aturi, sisplau. Aturi, home, aixequi les mans. Aixequi les mans encara que estigui a l'aigua, que s'ofegarà, senyor. No s'ofegui, sisplau, no s'ofegui, va, que l'estic intentant ajudar. Aguanti, aguanti. Copiat. No m'agradeixi. L'altre se'ns ha escapat. No, l'altre el tinc aquí. Senyor, vigili, que amb l'aigua li afectarà més mal. Que bona puta. Aviam, senyor, que es farà mal, home. Què intenta fer amb la pistola, home? Ara a veure, ara sentirà com Frankenstein, senyor. Gluc, gluc, gluc.